Els restauradors de Mallorca i Eivissa han rebut resignats la decisió del govern de mantenir tancats els espais interiors dels establiments. Ara, amb tan sols les terrasses obertes, els propietaris de bars i restaurants estan més que mai pendents del temps. I Elena Fernández, bon dia. De moment el clima no acompanya. Bon dia, doncs efectivament, indrets com aquí a Esporles on ens trobem, ha estat plovent durant tot el matí, ara encara ho fa amb força, però sí que és vera que hem de dir que Esporles és un poble on en general la gent viu molt a les terrasses, fins i tot quan plou, ja que moltes d'elles tenen zones cobertes, així que hem pogut veure bastant de moviment durant el matí. Tot i això, els restauradors agrairien poder obrir l'interior, ja que per molt que tenen zones cobertes, els dies de pluja les terrasses no són igual de grans que un dia normal i amb l'interior podrien acollir més clients. Molt a prop d'aquí, també a la serra, a Valldemossa, els restauradors resignats accepten aquestes noves mesures de no poder obrir els interiors, sobretot en dies de pluja com avui. És que la majoria no tenen zones cobertes i els pocs que en tenen o bé estan buides o són molt petites i pràcticament no tenen ningú. Ja esperen amb ganes, ja frisen poder fer servir els interiors i sobretot que s'allargui molt més l'horari de tancament ara que ja estem en horari d'estiu. Y ahora nada, dependemos del tiempo y tenemos nada más cuatro mesitas aquí cubiertas del toldo y las demás están fuera. Ayer, que estuvo feo el día, tenemos tope hasta las 5 y nos hemos ido a las 3 de la tarde porque no había gente y hoy no esperamos a nadie casi. Un dia com avui no se pot fer molta cosa, nosaltres tenim aquesta porxada aquí de fora i tenim 3 taules, no en tenim més. Sí, la verdad que cuando llueve pues no hay clientes. Porque aquesta terrassa aquí a baix no fa feina res. Salen los paseantes y hay que resguardarse y tenemos lugar para que se resguarden.